Bueno, doncs la veritat és que avui teníem la final del campionat, que l'any passat ens vam quedar amb l'espina clavada de perdre els penals, i tot i que sabíem que els dos equips ja estàvem al campionat d'Espanya, doncs sempre quan jugues una final la vols guanyar, i la veritat és que ha sigut un partit molt igualat, que realment es podia haver portat qualsevol perquè els dos equips tenien baixes, i així ho mostra el resultat, mitja part 0-0. Al final hem aconseguit posar-nos per davant i hem fet una molt bona defensa als últims 6 minuts, tot i que ells igualment han tingut oportunitats, i al contraatac hem pogut sentenciar el partit. O sigui que la veritat és que estic molt content pels meus jugadors perquè han fet un esforç molt gran, perquè érem només 6 i han competit tot el partit, deixant-s'ho tot, i bueno, des d'aquí també doncs, felicitar a l'UPC pel campionat que ha fet, perquè després de la primera jornada passar amb 0 punts a la segona fase, doncs han aconseguit arribar a la final i tenen el premi d'anar també al campionat d'Espanya, que ens veurem junts. Doncs la veritat és que ha sigut una final bastant competida, fins als, em sembla que últims 5 minuts no hem fet el 0-1 i tal, després en el joc de 5 d'ells hem marcat els dos últims gols, però la veritat és que l'UPC ha competit superbé, i bueno, felicitar sobretot a l'esport universitari català, que ha sigut un organisme que ho ha muntat molt bé, i sobretot el meu equip, l'UPF, els meus companys, que ja són com una família, i res, molt feliç i molt orgullós d'haver guanyat.